Hola, bona tarda a tothom. Bé, comencem aquest acte d'homenatge i record a l'Evarist Fàbregas Pàmies en l'any que ha fet el 150 aniversari de naixement de Reus, carrer del Pen, que hi ha una placa que es va col·locar fa uns quants mesos amb motiu de l'aniversari, que va ser el febrer, en presència doncs, de la regió de Cultura i d'altres autoritats de l'Ajuntament, i també, la tinent d'alcalde, que sempre hi era, aquí el senyor Enric, que ha vingut a nom de l'Ajuntament, suposo, amb representació municipal, per tal de recordar aquest important personatge doncs, per la casa. Doncs, si no hagués sigut per l'Evarist Fàbregas, doncs, no sé com hagués anat a la història de l'entitat, evidentment no hagués anat com ha anat fins ara. Fàbregas, doncs, això ens ho explicarà molt bé el Jordi Tous, que és molt conegut de la casa, que ell va fer l'any 88 amb motiu de l'aniversari també doncs, del naixement, es va fer un cicle de conferències en què van participar el Ramon Amigó, el Jordi Tous i el Rico Solà i de Cal, i va publicar aquest llibre de Evarist Fàbregas al seu temps, i tot seguit es va fer una convocatòria del premi, com es deia aquest premi, el premi d'investigació, el setè premi d'investigació Antoni Pedro Rius, en el qual va presentar el Jordi Tous un estudi que va sortir guanyador per unanimitat, i es va publicar també el mateix 1990 aquest llibre, doncs, Evarist Fàbregas Pàmies, filantrop, financera, republicà i catalanista rosenc. Per tant, fa molts anys que coneix el Evarist Fàbregas, el Jordi Tous, i per tant, doncs, qui millor que poder iniciar aquest cicle que farem durant aquesta setmana de record a l'Evarist Fàbregas, que ell mateix que ens podrà recuperar una mica aquesta imatge, aquest personatge tan important per l'història de l'entitat. Ell és professor d'història, és llicenciat en història, grau, diu altra fra, la tesi doctoral, el matí comentàvem abans, no?, que jo també espero fer-la també un any d'aquests, i fa 40 anys que estem fent la tesi. I també saluto l'expresident de la casa també, doncs el Jordi Agràs, que ha sigut tan amable de poder pujar a la taula per poder fer unes paraules també doncs, com a delegat, com a director dels Serveis Territorials de Cultura de la Generalitat a Tarragona. Sisplau. Moltes gràcies, president. Benvingut, Jordi, benvingudes i benvolguts. Tot el ben improvisat, perquè jo venia amb ganes de poder sentir el Jordi, com tots nosaltres, després d'haver llegit fa uns anys els llibres dels quals ens parlava ara el president Massó. I realment, bé, gràcies a aquests llibres vam poder descobrir aquell personatge, els llibres de les conferències, tot el que es va fer en aquell moment, aquell personatge que ens és tan familiar de pujar i baixar les escales d'aquesta casa, que molts la considerem com una segona casa. Durant els meus anys de presidència, des d'aquesta mateixa taula, recordava no tan sols Evarist Fàbregas, sinó el tàndem que formaven el president Pere Cavaller amb Evarist Fàbregas, no? Que és quan el president Cavaller, dèiem, és aquell mite de tots els presidents de poder tenir un mecenes com a Fàbregas per poder-li anar a plorar, no? A dir, bé, senyor Fàbregas, que doncs ara hem d'arreglar la casa, bé, senyor Fàbregas, que els de teatre fan el que poden amb un empostissat al jardí, potser s'hauria de vestir alguna cosa que els diners més bé, bé, senyor Fàbregas, que s'ha doncs, de pagar el deute que tenim. És a dir, llavors, realment, dèiem, quina sort el president Cavaller de poder tenir un senyor Fàbregas. Però en tot cas, hem de pensar que el Centre de Lectura ha tingut la sort de tenir moltes menes de mecenes. D'una banda, mecenes com en Fàbregas, que doncs, ara ja ens en parlaran més, i quina va ser la seva tasca com a filantrop, però el que ha tingut, l'oportunitat que ha tingut aquesta casa, com bé tots sabem, com bé molts, jo diria tots els que esteu asseguts en aquestes cadires avui, sabeu i sabem, són aquells mecenes del temps, aquelles persones que generosament al llarg d'aquests més de 150 anys d'història hem donat a la casa allò que és el més preuat, perquè els diners
van i venen, d'això potser també en parlarà Jordi Tous ara respecte en Fàbregas, però el temps un cop està invertit no torna més, per tant doncs, realment hem tingut mecenes com en Fàbregas, que gràcies al qual podem gaudir de molts d'aquests espais i el centre ha pogut créixer i consolidar-se, però també serveix o serveixi aquest homenatge a Brais Fàbregas per a tots aquells altres mecenes que d'una manera o altra doncs, han contribuït a fer gran aquesta casa. Moltes gràcies. Bé, moltes gràcies. Doncs ara, començant aquest cicle que fem, avui el Jordi Tous ens parlarà del llegat de Brais Fàbregas, una obra perdurable. Recordeu que dimecres que ve, no aquí sinó a la sala Miquel Ventura, perquè aquí hi ha el cineclub i per tant doncs, no es pot fer les dues coses alhora, no. Es farà a la sala Miquel Ventura, una taula rodona que hi participaran Antoni Maria Pàmies, Guillem Martínez, Andreu Pujol i Javier Filella, i després divendres que ve, una altra vegada aquí a la mateixa sala Emília Gilaga, el Joan Navaja mateix parlarem una mica de la trajectòria política i cultural de la Brais Fàbregas. Sense més preàmbuls, dono la paraula a Jordi Tous perquè ens parli d'aquest doncs, llegat que ens va portar el senyor Brais Fàbregas Pàmies. Gràcies. Gràcies i bona tarda a tothom. Les meves primeres paraules són de gratitud envers el president del Centre de Lectura de Reus, el senyor Jaume Massó, per haver-me convidat a participar en aquest acte inaugural del cicle de conferències organitzat entorn la persona i l'obra de Brais Fàbregas i Pàmies en motiu del 150è aniversari del seu naixement l'11 de febrer passat. En el decurs de la meva exposició em proposo fer una aproximació no exhaustiva a la trajectòria de l'home de negocis, del mecenes i del polític que va ser Fàbregas. I també compartir amb tots vostès algunes noves dades del personatge i del seu entorn, informacions que he obtingut recentment gràcies a la generositat de l'historiador vendrellenc Alfons Vidiella, el qual m'ha permès accedir al fons documental que al llarg dels anys ha anat recopilant i a qui dono les gràcies públicament. El naixement i la mort de Brais Fàbregas coincideixen amb dues dates històricament rellevants. El natalici, el 1868, amb l'any en què s'inicia la Revolució de Setembre, que dona pas al sexenni democràtic, l'última etapa de la Revolució Liberal a Espanya, que intenta, sense aconseguir-ho, instaurar-hi un règim plenament democràtic. I el 1938, l'any del seu traspàs, moment en què la guerra i la revolució a Catalunya eren en ple auge. Els 70 anys que s'escolen entre aquestes dues dates són temps intensos i sovint convulsos en la història de l'Estat espanyol. La dictadura de Primo de Rivera, abans la crisi del 98, la Setmana Tràgica, el període entre guerres, després la Segona República i la guerra, en són alguns dels episodis rellevants. Tenir-los presents és fonamental si volem comprendre la trajectòria vital de Brais Fàbregas, així com les actituds i els compromisos que va adoptar. Fill d'una família menestral, Fàbregas va habitar, ens ho deia fa un moment el president del centre, en un pis del carrer del Vent i va ser el gran de tres germans, el Pere, el Ramon i la Teresa. Als 12 anys, els pares el porten a la fàbrica on fa de guiador ceder, feina que compagina amb l'estudi, als vespres, a les aules del centre, aleshores sota el mestratge de Salvador Vilanova. Fets els 14 anys, comença una nova etapa en la seva vida laboral, ara fora del negoci familiar, i entra de meritori en el magatzem de fustes de Pau Abelló. Paral·lelament, i després d'haver assolit la instrucció primària, continua la formació en comptabilitat i tenidoria. És també en aquesta etapa d'aprenentatge que es posen ja de manifest dos trets de la personalitat de Fàbregas, la força de voluntat i la perseverança, característiques que l'acompanyaran tota la vida i gràcies a les quals ara obté, a 17 anys, el títol de tenidor de llibres. Poc temps després s'inicia en un sector econòmic on anys a venir farà bona part de la seva fortuna. Un parent seu, Josep Rovellat, agent de duanes al Port de Tarragona, reconeixent-li les aptituds que tenia per a la feina, li proposa treballar per ell, oportunitat que el jove Avarís no dubta a aprofitar i que li permet
conèixer de primera mà les operacions mercantils duaneres que amb els anys es convertiren en la seva activitat econòmica primordial. El 1891, Fàbregas fa un pas més en el terreny laboral i comença a treballar per compte propi. Amb els coneixements adquirits i un primer capital acumulat, s'estableix com a agent de duanes i consignatari de vaixells amb despatx a Reus, mentre que la raó social s'ubica en uns baixos del carrer Apodaca, a Tarragona. La decisió va ser arriscada i ens mostra un tercer element que configura el caràcter de Fàbregas, l'audàcia. Aquesta primera incursió en solitari en el nom dels negocis el va obligar a treballar dur i haver d'anar sovint a crèdit per poder pagar els drets que havia d'abonar per la possessió de l'agència de duanes. En un primer moment, la clientela la va trobar a la seva ciutat, entre la indústria local i especialment entre els exportadors d'avellanes i ametlles reusencs que expedien els fruits del camp a través del port de Tarragona. Consolidat el negoci de consignatari, el 1904 constitueix la firma Folk i Fàbregas, que funciona com una agència de transports, amb seu al Raval Santana de Reus i que es dissol el 1918. Pocs anys abans que Fàbregas fundi la societat que esdevindrà el vaixell insígnia dels seus negocis. Em refereixo a la firma Transportes S.A., empresa que el sobreviurà sota la direcció dels seus fills Evarist i Josep. Amb el propòsit d'augmentar el capital i l'acumulat, la seva influència i també els seus beneficis en el sector del transport marítim, el 1906 dona una nova mostra de coratge com a emprenedor i constitueix la naviliera Fàbregas i Garcias, una societat de la qual és el principal partícip. Com explica l'economista Francesc Cabana, la fortuna de Evarist Fàbregas es fa en pocs anys i com a conseqüència de l'esclat de la Guerra Europea el 1914. Les companyies de transport marítim guanyen molts diners gràcies a una elevada demanda i a un fort augment del preu dels nolis. És clar que els riscos eren molt alts amb l'aparició de limitacions i restriccions a la importació a diversos països, les vagues ferroviàries que sovintejaven, el bloqueig alemany o l'amenaça de ser torpedinats, fets tots ells que en més d'una ocasió paralitzaven temporalment el tràfic mercantil. Durant la Gran Guerra, la casa naviliera Fàbregas i Garcias era propietària de tres vapors. El primer va ser adquirit a crèdit i amb el concurs de tota la família. Tots tres vaixells treballaren a ple rendiment i sense patir incidències remarcables. Sembla que fins i tot sense assegurança, que era una clara temeritat, però que permetia multiplicar els guanys. Si tot anava bé, és clar. Això cal afegir-hi que treballaven per compte propi, és a dir, que el benefici del transportista hi sumàvem el del comerciant. Aquella pròspera companyia naviliera es dissolgué el setembre de 1924. Fàbregas considerava que el període d'esplendor que havia viscut el negoci tocava a la seva fi i que calia diversificar els esforços i les inversions. En aquest sentit, dos anys abans, ja es plantejava cap on calia reorientar l'agència de duanes creada el 1891, com havia d'organitzar-se per tal de no perdre el tren del progrés i de la modernitat i esdevenir una empresa de referència dins del sector. La capacitat d'adaptació a un medi com és el dels negocis, així com uns ideals progressistes, dos aspectes més de la personalitat d'Evarist Fàbregas, l'impulsen a fundar el 1922 la raó social Transportes S.A. Amb un capital de 500.000 pessetes, les accions de la nova societat anònima es distribueixen entre tots els empleats, iniciativa que podem qualificar en aquells anys d'insòlita a l'estat espanyol. Fàbregas, naturalment, en fou el primer accionista amb el 57,5% de les accions amb les quals se'n reservava el control absolut. L'objecte de la nova companyia, amb seu a la plaça dels Carros de Tarragona, és dedicar-se primordialment a operacions d'agències de duanes, consignació i noliejament de vaixells i transports marítims i terrestres.
Durant 16 anys, Fàbregas n'ocupa la presidència del Consell d'Administració i expandeix l'empresa adquirint uns locals nous al carrer Smith de Tarragona, ubicant una sucursal a la Rambla Santa Mònica de Barcelona el 1933 i 6 mesos més tard una altra a Portbou, que actuarà com a agència de duanes i transports internacionals. Poques setmanes després de la seva mort, el fill gran, l'Evarist, assumeix la presidència de Transportes S.A. El seu germà Josep, en una carta inèdita fins ara escrita l'1 d'octubre de 1938 des d'un punt indeterminat del front d'Aragó, li diu: «Tu ets el nou president i jo sols et diré que t'has de fer digne d'ocupar el silló que ell tenia i de firmar sota la mateixa van firma. Que totes les teves decisions siguin inspirades per aquella altesa de mires que era seva característica, per aquella honradesa i dignitat que foren les seves virtuts. Tu i jo junts, fusionats, hem d'esforçar-nos per suplir el que ens ha deixat per sempre. Ell tot sol ho abarcava tot». Els dos fills, l'Evarist, fins a la seva mort el 1944, i a partir d'aquella data el Josep, donaren plena continuïtat a l'activitat mercantil que 45 anys abans havia iniciat Evarist Fàbregas i que ara es concentrava en la firma Transportes S.A. Una part dels guanys aconseguits amb el tràfic comercial, Fàbregas la reinvertí adquirint terres, seguint així la tendència generalitzada entre la burgesia de l'època, tal i com Ramon Amigó ja s'ha encarregat d'explicar. En el terme de Reus es poden identificar fins a 4 finques agrícoles que entre 1915 i 1920 consten de la seva propietat. Es tracta del Mas de la Rennou, una explotació agrícola que disposava d'una de les basses més grans del terme, i del Mas de Plana, convertit en residència d'estiu dels Fàbregas i on eren habituals les festes i vetllades. Avui forma part del complex del Sanatori Villablanca a tocar de la carretera de Vallissens. En aquestes dues finques cal afegir encara el Mas del Cafeter i el Mas de l'Estudiant. Ja en el terme de Constantí hi adquireix el Mas de la Xalana, conegut com la Torre del Fàbregas, per la torratxa que hi feu construir, i el Mas de Pèl. Més recentment, Albert Manent revelava com a la partida dels Cingles, en el terme d'Arbolí, Fàbregas consta com a propietari del Mas de l'Escarrer, que havia comprat a la família Estivill. Finalment, entre el 1917 i el 1918, adquireix el Mas dels Frares, antiga granja d'Escaladell, vora del riu del Gorg, riuet més que riu, dins ja del terme de la Febró. La restauració i l'engrandiment del mas l'encarrega l'arquitecte també reusenc Josep Simó i Bofarull. Des del 1993 i després d'un llarg període d'abandonament, el Mas dels Frares és la seu d'una comunitat terapèutica gestionada per una entitat del tercer sector. Un capítol a part es mereixen les iniciatives de Fàbregas en l'àmbit de la banca i de les finances, en les quals s'inicia el 1913 com a vocal del patronat de la sucursal reusenca de la Caixa de Pensions i que culminen en la constitució del Banc de Catalunya. Els antecedents del Banc de Catalunya cal situar-los en la fundació el 1916 de la banca Fàbregas i Requesens amb un capital de 260.000 pessetes, subscrit en la seva quasi totalitat per Evarist Fàbregas. El seu soci, el també reusenc Eduard Requesens, havia començat treballant de meritori a la sucursal del Banc d'Espanya de Reus per convertir-se en representant i finalment en corredor de comerç. Tots dos eren socis del Foment Nacionalista Republicà i tots dos foren també regidors per aquest partit, amb la diferència que Fàbregas restà fidel als seus ideals republicans i progressistes, mentre que l'Eduard Requesens, uns anys més tard, es passà a les files de la Lliga Regionalista. Els dos socis es complementaven. L'Eduard Requesens era un home d'acció, ple de grans projectes i un bon estrateg. Fàbregas, en canvi, era el soci capitalista, el financer necessari per a un objectiu tan ambiciós com era la creació d'una banca catalana. El juny de 1920, només 4 anys després d'haver-se constituït, Fàbregas i Requesens es transforma en el Banc de Catalunya,
l'empresa més dinàmica i més ambiciosa dins la història del capitalisme català des del 1898 i que en bona mesura respon al procés d'acumulació que genera la Primera Guerra Mundial. El Banc de Catalunya es constitueix amb un capital de 25 milions de pessetes, dels quals n'hi ha 10 de subscrits i desemborsats. D'aquests 10 milions, el 79,3% correspon a la societat Fàbregas i Requesens. Avarice Fàbregas va subscriure a títol personal el 14,1% amb l'aportació d'una casa de propietat a la Rambla dels Estudis de Barcelona, que és a la vegada el domicili social i la seu central del nou banc. El 6,6% restant del capital el subscriuen 16 persones més, d'entre les quals podem destacar Pere Coromines, jurista i republicà federal, que exercí de secretari del banc, Joan Piquipont, industrial i republicà larroxista, o l'industrial reusenc Artur Suquer. El tàndem Fàbregas-Requesens actua principalment en dos sentits. D'una banda, realitza les operacions típiques de la banca comercial, obertura de comptes corrents, descompte comercial, crèdits a curt termini, i de l'altra, adquireix o constitueix nous bancs allí on les circumstàncies són propícies. Segons el professor Francesc Cabana, el Banc de Catalunya, com a banca comercial, va fer una política correcta amb la creació d'una xarxa considerable d'oficines en un moment en què els bancs barcelonins eren sobretot bancs de valors, vinculats a la borsa i al mercat lliure de valors. La majoria tenien una sola oficina i no s'havien preocupat gaire de donar servei comercial. Fins a aquest moment havien estat bancs no catalans, com el Banco Hispanoamericano, els que havien cobert aquest buit. 10 anys després de la seva creació, el Banc de Catalunya disposava de 124 oficines, amb una sucursal a Madrid i una altra a les Illes Canàries, mentre que fora de l'Estat crea la Banca de la Catalunya a París i pren una participació en el Mercur Bank de Viena. Paral·lelament a una exitosa actuació comercial, el Banc de Catalunya esdevé també un destacat banc de negocis, promotor d'altres societats. En aquest àmbit, els protagonistes foren els germans Eduard i Francesc Requesens, mentre que el paper d'Avarice Fàbregas va quedar relegat a un segon pla i el seu nom no és present en operacions que no donaran lloc a la creació de societats com és ara el Banco de Crédito Local, el 1924, la companyia arrendatària del Monopolio de Petróleos, la CAMSA, el 1927, o el Banco Exterior d'Espanya, el 1929. Amb l'adveniment de la Segona República, els directius del Banc de Catalunya no van adoptar cap mesura especial que els permetés continuar comptant amb l'aval del govern de torn per desenvolupar el negoci financer. És més, el fet que el president de l'entitat s'hagués convertit també en alcalde de Reus, en representació de la candidatura Entesa Republicana i Catalanista, i que el secretari del banc, Pere Coromines, fos una persona rellevant del republicanisme federal, els va fer creure que res no havien de témer a la nova conjuntura política que ara s'iniciava. Però, com explica el professor Cabana, la percepció a la capital de l'Estat era tota una altra. D'una banda, el Banc de Catalunya se'l coneixia pel Banco de los Requesens i per als republicans era el banc que havia col·laborat amb José Calvo Sotelo, el ministre d'Hisenda de la dictadura. De l'altra, per a la gran banca espanyola, era el banc que els havia fet perdre grans oportunitats financeres, utilitzant i valent-se de la bona relació personal dels germans Requesens amb el règim de Primo de Rivera. Així les coses, el mes de maig de 1931 s'inicia la retirada de dipòsits motivada pels rumors que corrien sobre la solvència del banc. Alguns diaris de la capital comencen a parlar-ne malament i a recordar els vincles de l'entitat financera amb la dictadura. El mes de juny ja s'havien cancel·lat el 29% dels dipòsits i retirat 40 milions de pessetes. A finals d'aquell mes, segons explica Coromines, Indalecio Prieto, ministre de Finances en el govern republicà, ordena la cancel·lació del compte de CAMSA en el Banc de Catalunya i el traspàs dels 4 milions de pessetes que hi havia
al Banc d'Espanya. La retirada d'aquests diners es fa pública i accelera la suspensió de l'entitat que es produeix el 7 de juliol de 1931 i que representa la fi de l'activitat bancària de Varis Fàbregas. Ni la intervenció del Banc d'Espanya ni tampoc la gran cartera de valors del Banc de Catalunya, de difícil liquidació immediata, van evitar l'agonia de l'entitat que es va extingir sense que Prieto hagués fet res per impedir-ho. A l'hora de fer balanç de les empreses duaneres, navilieres, mercantils i financeres que impulsa Fàbregas, el resultat és indubtablement exitós en tots i cadascun dels diversos sectors econòmics en què va ser present. Però allò que realment el distingí d'altres emprenedors que, com ell, assoliren un elevat rang social i econòmic, és el fet que destina una part considerable de la seva fortuna a la millora de les condicions de vida dels seus conciutadans i a procurar dotar-los d'instruments vàlids per a la seva emancipació cultural. Dels diferents projectes de mecenatge en què Fàbregas va contribuir, el Centre de Lectura de Reus és on la seva gestió i la seva generositat, un dels trets més definidors del personatge, al meu entendre, és més rellevant. Soci del centre des del 1888, després d'haver-hi ocupat diversos càrrecs directius, el juny del 1904 n'és escollit president, responsabilitat que va exercir fins al desembre del 1908, moment en què la presidència passa a mans de Domènec Segimon. Durant aquest primer mandat, bona part dels esforços de la junta directiva que presideix s'encaminen a la construcció d'un teatre i a la redacció d'un nou reglament de l'entitat. Tot i que a partir de 1909 Fàbregas ja no consta en cap càrrec directiu, és precisament en les dues dècades següents que el seu mecenatge és més intens. Així, el 1916 contribueix amb 83.000 pessetes a la compra del Palau dels Marquesos de Tamarit, l'edifici que avui doncs, ens acull, on el centre aleshores estava a lloguer i a dotar així l'entitat d'una seu social en propietat. A la fi de les obres de remodelatge de l'antic casal dels Tamarit, l'Ajuntament acorda nomenar Fàbregas fill predilecte de la ciutat, promoure els actes inaugurals que tingueren lloc el mes d'octubre de 1921 i batejar el camí de Salou amb el seu nom. Lluny de reduir-se, en els anys que segueixen a l'adquisició de la que fou la residència dels marquesos de Tamarit, les donacions de Fàbregas no fan sinó que augmentar amb la compra, per exemple, de dues cases al carrer de l'Abadia, per tal que el centre pogués millorar l'estructura del teatre. Des d'ara, lliura a l'entitat una mitjana mensual de 25.000 pessetes, i alguns mesos duplica l'aportació. En total, el gener de 1922, Fàbregas havia donat al centre de lectura un total de 1.006.529 pessetes. El compromís i l'estima que el mecenes reusenc havia adquirit amb el centre van ser més forts que totes les adversitats que havia hagut d'encarar en la darrera etapa de la seva vida. Així, poc abans de morir, quan el 1937, en un dels bombardejos de l'aviació franquista sobre Reus, fou destruïda la part central de l'entitat, Fàbregas renuncia a la pensió per tal de contribuir a les obres de reconstrucció. Aquesta pensió estava prevista en la clàusula de l'escriptura de cessió de l'edifici de 1916, segons la qual, si mai els camins de la fortuna li eren adversos, l'entitat es comprometia a abonar-li periòdicament un 5% dels interessos del capital, les 83.000 pessetes que havia lliurat pel teatre. Si el Centre de Lectura de Reus va ser l'entitat cultural que més i durant més temps es beneficia del mecenatge de Varis Fàbregas, no va ser l'única. Sota la influència dels amics Pere Cavaller i Pere Coromines i del dramaturg Ignasi Iglesias, el 1917 Fàbregas dona un primer impuls al Teatre Romea de Barcelona. Des d'aquell escenari s'endega un redreçament del teatre català que es consolida durant la dècada dels anys 20 sota la direcció de l'empresari Joan Canals. L'obra benefactora de Fàbregas va ser particularment rellevant en l'àmbit social, del qual hem de destacar l'Institut de Puericultura. Els orígens d'aquell centre de salut cal cercar-los en les inquietuds del doctor Alexandre Frías
perquè Reus comptés amb una institució com les que havia vist a Bèlgica, França o Suïssa, dedicades a la higiene, i a la cura dels infants. En conèixer el projecte del doctor Frías Fàbregas, que aleshores col·laborava en una iniciativa encaminada a finançar la creació d'un rober a la ciutat, va considerar que podia fer una obra més profitosa, fusionant la idea del rober amb la fundació d'un establiment dedicat a la protecció infantil. Amb el propòsit de patrocinar i regir el Centre d'Atenció a la Infància, es crea l'Associació Reusenca de Caritat, que, sota la protecció de Fàbregas, va rebre múltiples adhesions tant de particulars com d'entitats locals. D'acord amb el doctor Frías, Fàbregas adquireix una casa al carrer Ample per ubicar-hi el futur Institut de Puricultura, conegut popularment com la Gota de la Llet, i del qual el doctor Frías n'esdevé l'ànima i la direcció. Les obres de condicionament foren encarregades a l'arquitecte Josep Simó i Bofarull i totes les despeses anaren a càrrec de Fàbregas. Finalment, el gener de 1919, després d'un any d'obres, de més d'un any d'obres, d'adequació, s'inaugura l'Institut de Puricultura. Això no obstant, l'Institut va continuar comptant amb el finançament del seu impulsor, perquè ni les aportacions de l'associació, ni tampoc les de l'Ajuntament, ni les de la Diputació, eren suficients per al seu sosteniment econòmic. Entre 1919 i 1921, l'Institut genera un dèficit que ascendeix a 17.234 pessetes, unes pèrdues considerables, que Fàbregas eixuga i que, de no fer-ho, haurien posat en escac la viabilitat de l'entitat. L'Hospital de Sant Joan, l'Asil de les Germanetes dels Pobres o la Creu Roja foren tres institucions benèfico-socials reusenques que també es beneficien de la generositat de Fàbregas. Concretament, les despeses de l'enllosat del terra i les obres de la capella de l'hospital, els queviures que es consumien a l'asil o l'instal·lació completa per a l'esterilització amb què es dota la seu local de la Creu Roja anaren a càrrec del mecenes reusenc. Abrís Fàbregas era un ferm convençut que la cultura tenia un gran poder emancipador, que la formació permetia als més humils poder millorar i poder progressar la societat. És per això que en les seves intervencions públiques sovint feia referència a la necessitat de crear beques d'estudis perquè els estudiants amb pocs recursos tinguessin una oportunitat per poder escollir el seu futur professional. Ell mateix predicava amb l'exemple i el 1917 va dotar una beca per tal que el qui havia de convertir-se en un futur, en un escultor de reconeguda anomenada, referim a Joan Rebull, pogués anar a estudiar a l'Escola Llotja a Barcelona i posteriorment ampliar estudis a París. Una característica de la generositat de Fàbregas era la diversitat d'iniciatives a què donava suport financer. Entre aquestes cal esmentar la que va rebre el Reus Deportiu, un club fundat el 1909, però que 10 anys després del seu naixement encara no disposava d'un recinte estable. Finalment, l'estiu de 1919, gràcies a la contribució econòmica de Fàbregas, el club reusenc va poder inaugurar una instal·lació esportiva moderna al camí de l'Aleixar. A la vista dels diferents exemples de patronatge esmentats, és evident que Evarist Fàbregas forma part de la nòmina dels grans mecenes catalans de la primera meitat del segle XX. El seu va ser un mecenatge modern, pragmàtic i amb una clara visió de futur i de país, basat en una idea progressista de la societat. Els ciutadans, la ciutat i el país van ser presents d'una manera permanent en el pensament i en la forma d'actuar de Fàbregas i el servir lleialment i de manera remarcable quan la seva condició econòmica esdevingué envejable. Aquesta vocació de servei públic responia també a una ideologia liberal i republicana, un pensament que el va portar a intervenir i a participar en diferents ocasions en la vida política catalana. En només 22 anys, Fàbregas ja militava als rengles del Partit Republicà Democràtic Federal.
El juliol del 1899, el Tomàs de Segle, en fou escollit màxim responsable local i dos anys després és proclamat candidat i guanya l'acte de diputat provincial per a la legislatura 1901-1904. La seva intervenció a la Diputació se centra en dos eixos: la defensa del republicanisme i del laïcisme i la vetlla per una bona gestió econòmica de la institució provincial, especialment pel que fa als recursos destinats a la beneficència pública. Les creixents responsabilitats mercantils i la presidència del Centre de Lectura l'allunyen temporalment de l'escena pública, tot i mantenir el seu compromís polític, ara militant en els rengles del Foment Nacionalista Republicà, partit local nascut l'octubre de 1906 i del qual Fàbregas en va ser el primer president, responsabilitat que exerceix fins al 1911. Quan l'abril de 1910 es funda la Unió Federal Nacionalista Republicana, Fàbregas, juntament amb altres representants del Foment, participa en l'Assemblea Constituent del nou partit que neix per vertebrat el que seria l'esquerra catalanista i n'és escollit vocal de la direcció, cosa que li permet relacionar-se amb els capdavanters del republicanisme catalanista de l'època, com és ara Pere Coromines, Vallès i Ribot o Jaume Carner. A l'esfera pública, el seu nom reapareix a les eleccions municipals del maig de 1909 i a les del desembre del 1911, en què obté l'acte de regidor. Des del seu escó, a l'oposició dugué a terme una actuació més aviat discreta. Això canvia, però, quan a les eleccions municipals del novembre de 1913 el partit possibilista, que havia governat Reus durant 25 anys, és derrotat. Els regidors del Foment passen a formar part del govern de la ciutat i Fàbregas no només assisteix ara amb regularitat a les comissions i a les sessions municipals, sinó que assumeix de forma progressiva càrrecs i noves responsabilitats com a membre de l'equip de govern. Així, el gener de 1914 és nomenat primer tinent d'alcalde, moment que coincideix amb què la ciutat patia un episodi agut d'insuficiència d'aigua. Des de la seva responsabilitat municipal, Fàbregas exerceix una vegada més el mecenatge i finança pràcticament totes les obres del Pou d'Estellers, situat a la Muntanya Baixa, per contribuir a pal·liar el dèficit hídric. En convocar-se novament eleccions municipals el 1915, el seu nom ja no forma part de la candidatura, absorbit com estava pels negocis i projectes financers, per bé que el seu compromís polític i la seva lleialtat als ideals republicans resten intactes. Així, sota la dictadura de Primo, Fàbregas va donar en diverses ocasions noves proves de la seva generositat i es va arriscar ajudant a la resistència republicana i catalanista que s'oposaven al règim. A començaments de 1925 va posar un dels seus vaixells a disposició de l'activista Ventura Gassol perquè viatgés clandestinament de Tarragona a França i es pogués reunir amb Francesc Macià, on estava exiliat. Cinc anys més tard, quan la dictadura entrava en la seva última etapa, novament ofereix una embarcació perquè en aquest cas fos Francesc Macià el qui pogués viatjar des d'un port belga a Barcelona, també clandestinament, empresa que no es va dur a terme finalment. La caiguda de la dictadura i les eleccions municipals del 12 d'abril de 1931 marquen l'inici d'un canvi de cicle polític que té com a conseqüència més immediata l'enderrocament de la monarquia borbònica i la proclamació d'un règim republicà a l'Estat. En aquelles eleccions locals, el nom de Baris Fàbregas reapareix com a candidat d'Esquerra Republicana dins de la coalició de forces polítiques que Reus conformen l'Entesa Republicana i Autonomista, i que abans ja m'he referit. L'aliança electoral obté 21 de les 27 actes de regidor i es constitueix en Junta Revolucionària presidida per Baris Fàbregas. La tarda de dimarts del 14 d'abril, Fàbregas rep de l'alcalde sortint, Josep Caixés, la vara, símbol de la primera magistratura popular.
Al llarg de 4 mesos, Fàbregas participa en nombrosos actes públics en què es festeja el canvi de règim i on la ciutat acull destacats opositors a la dictadura i a la monarquia. De tots ells, el més rellevant és la visita del president de la Generalitat, Francesc Macià, que el 31 de maig arriba a Reus amb diversos membres del govern convidats per l'Ajuntament de la ciutat i en què foren obsequiats amb una recepció popular. Però el daltabaix econòmic que representa la fallida del Banc de Catalunya, que abans m'he referit, i que arrossegarà darrere seu el Banc de Reus, obliga Fàbregas a presentar la dimissió com a alcalde de la ciutat. En aquelles circumstàncies comencen a córrer algunes calúmnies referents a la que fins a fa uns dies havia estat la primera autoritat municipal, referents a la seva vida privada, i també va començar a rebre escrits anònims en què se'n qüestiona la seva actuació com a alcalde. En una d'aquestes cartes, un suposat correligionari li retreu el seu procedir davant la qüestió religiosa, i ho fa amb aquestes paraules. Amb la present, pel bé que et vull, et prego, abans de deixar l'alcaldia, reparis els mals que has causat a la religió. Primerament, ets l'autor de la profanació del Sant Crist de la Missió. Torna, doncs, la imatge al seu lloc amb tots els honors deguts. Has fet un sacrilegi que pocs criminals tindrien valor de cometre. En segon lloc, has votat l'expulsió dels jesuïtes, sacerdots dels més distingits, baix tots conceptes, i així t'has acreditat que pertanys a la categoria d'homes els més incultes de la societat. L'anònim continua amenaçant-lo i dient-li que, si no rectifica, experimentarà el rigor de la justícia divina. Bé, venuda la casa del Raval de Santa Anna, la família Fàbregas es trasllada a un pis de la ciutat de Tarragona, al carrer de Santa Anna, per continuar els negocis de la companyia Transportes S.A., que mai no va deixar, com hem dit abans. En esclatar la Guerra Civil i quan les ciutats del Camp de Tarragona començaven a ser bombardejades amb freqüència per l'aviació franquista, la família Fàbregas es desplaça a Barcelona per qüestions de seguretat i s'instal·la a una torre de Pedralbes, propietat d'una persona poc afecta al règim, a la qual el fet d'haver acollit Fàbregas li suposava una certa immunitat. Hem sabut que en aquella casa hi arriben a conviure 26 persones, entre les quals hi havia tota la família Coromines, la de l'arquitecte Jeroni Martorell i una família amiga de l'arquitecte. Aquest arquitecte Jeroni Martorell podria ser que fos el responsable, que havia estat responsable del Servei de Catalogació i Conservació de Monuments i després responsable durant ja la guerra del Servei de Salvaguarda de Monuments de la Generalitat, i que la seva família hagués, diguem-ne, s'hagués refugiat juntament amb els Fàbregas perquè aquesta persona que intentava evitar la destrucció de tota mena de monuments a la rereguarda doncs, durant la Guerra Civil havia estat amenaçada per alguns, diguem-ne, comitès incontrolats i havia tingut alguns problemes doncs, en aquest sentit, i perquè la família se sentís més segura, doncs, podria ser que aquesta família fos la d'aquest personatge responsable doncs, de preservar el patrimoni monumental durant la guerra. No ho hem pogut comprovar, però seria versemblant. Mentre dur el conflicte, l'home de cor sensible, com l'havia qualificat Rovira i Virgili, intervé més d'una ocasió per evitar la detenció de gent perseguida, tal com jo havia fet durant la dictadura de Primo. Això fa que hi hagi ciutadans que s'adrecin a Fàbregas perquè, mitjançant les seves coneixences, faci gestions en favor d'algun familiar o amic detingut. Aquest va ser el cas, per exemple, de la senyora Maria Catí, de Tarragona, que el 20 d'abril de 1938 li escriu, en un text sense apenes cap signe de puntuació, demanant que intercedeixi en favor del seu marit, el senyor Nadal. Y diu: mi marido se encuentra procesado desde el 16 del corriente día en que fue interrogado a disposición del Tribunal de Espionaje número 1 y lo componen jueces civiles y son de Reus. Y mi marido me dice que ustedes pueden muy bien hacer mucho sin ningún compromiso, así que se lo dejo en sus manos y espero que se enterarán de quiénes son dichos señores y no dudo podremos confiar en su ayuda, pues ya ven, hay cambio de personal y tribunal en el cual
enterándose puede encuentren amigos que casi estoy segura. Bueno, definitiva, li demana doncs, que intercedeixi pel seu marit, el senyor Nadal, i més endavant l'escrit fa referència al que era en aquells moments el comissari de la Generalitat, en Rodríguez Papaseit, en Rodríguez, que estava a Tarragona, que era una persona que doncs, ells hi tenien també molta esperança, aquesta família. Bé, ja en els darrers mesos del conflicte, els Fàbregues es tornen a traslladar ara a una casa del passeig de la Bonanova, on el 18 de setembre de 1938, Evarist Fàbregues i Pàmies moria d'un atac de cor. Les seves despulles reposen al cementiri reusenc des del 28 d'octubre de 1955, en un panteó executat per l'escultor Joan Rebull. El llegat de Fàbregues ha estat divers i segurament el Centre de Lectura de Reus n'és un dels resultats més reeixits. Juntament amb l'Institut de Puericultura, les diferents iniciatives relacionades amb el transport de mercaderies que va impulsar, o la creació del Banc de Catalunya, un clar antecedent del que han estat intents posteriors de dotar el país d'una banca nacional. En definitiva, un llegat perdurable, construït a base d'unes conviccions profundes, d'una decidida voluntat de persistir en allò que creia i d'una generositat tan gran com l'estima que sentia per al país i la seva gent, els quals va servir a ajudar al llarg de tota una vida. L'obra que l'ha sobreviscut i els homes i les dones que avui li doneu continuïtat sou el millor homenatge permanent que es pot fer, penso jo, a Evarist Fàbregues. Gràcies.